Una activitat que no l'hem fet d'aquesta manera encara. És una metodologia de treball i hem d'estar matemàtics. Mira, aquest matí hem intentat que abans de començar, avui ho farem diferent, que normalment partim el grup marcació, els primers 3/4, aneu la meitat a l'aula d'ordinadors i feu anglès l'altra meitat i al revés. Avui, com és el primer dia que estem introduint el projecte, estareu tots ara amb mi, fent naturals, fent el projecte i després feu anglès tots junts amb la Roser. Però després, a partir del proper dimecres, ho farem ja com habitualment. Només és aquesta setmana, diguem-ne, per començar a introduir. Què ha passat, Ramon? Com ha estat una cosa? El tema, algú recorda el tema del projecte? Clima i la metodologia. Clima i temps meteorològic. Per tant, d'aquest clima i temps meteorològic, tot i que nosaltres ara començarem a treballar-ho, però segur que sabeu coses. A vegades hem de fer una mica d'esforç de pensar què és el que sabem sobre aquest tema. Perquè el més còmode és dir, ai, no ho sé res, o no me'n recordo. Però hem d'intentar pensar-ho. Què és el que sabem? Recordeu que ara ja hem après bastant al llarg del primer trimestre a fer unes frases que siguin precises, per tant, molt curtetes i que expliquin el que volem dir. M'explico. No enrotllant-ho, recordeu quan fèiem el projecte Bongo? I, per exemple, el que nosaltres recollíem, quan ens arribava, intentàvem resumir-ho molt curtet, us ho recordeu? Egipte també seria un cas, sí, però per exemple, quan fèiem... No, Vicent, aquí no era. Sí, per exemple, quan fèiem els temes d'Egipte també, però per exemple, quan fèiem l'arribada a l'illa, doncs el descomptat de tot el context, i allò mateix ens explicaven més ampli i intentàvem explicar-ho més fort, d'acord a reunir-ho. Doncs ara allò que volem saber, intentar, qui digui la idea entre tots, intentar fer-la el més curta possible, el més resumida. Digues, Alex, que no. Me'l puc començar a dir? No, sí, encara no he explicat com. Sí, ara... Un moment, bueno, deixa'm acabar i després... Aleshores, mireu, la primera part que haureu de pensar són les coses que voleu saber del tema, per això preparem per grups, ja us diré de manera com. I després també nosaltres haurem de pensar què és el que volem saber sobre aquest tema. Quan nosaltres parlem de clima i temps meteorològic, segur que hi ha aspectes d'aquest tema que a vosaltres us agradaria saber. També s'ha d'intentar explicar-ho de la manera més precisa, de tal manera que tingueu un nombre, diguem-ne, de suggeriments, de propostes per saber, i també segur que en tots els grups hi ha gent i alguns de vosaltres que sabeu algunes coses sobre el tema. No partim de zero sobre aquest tema. I per tant, seria la tonteria tornar a estudiar, tornar a fer allò que ja sabem, que sí? O que creiem que sabem. Per tant, mireu, jo us donaré a cada grup, us posarem per grups, i cada grup tindrà una cartolina com aquesta. Aleshores, aquí amb aquesta cartolina, nosaltres posarem aquí, o la posarem de manera avisada, i posarem aquí el clima i el temps meteorològic. D'acord? I dintre del clima i el temps meteorològic farem una línia, i anirem amb dues parts, amb dreta i esquerra, i aquí ara us ho apuntaré, perquè ho veieu. Aquí nosaltres posarem què sabem i què volem saber. I aleshores, recordeu que hi ha un facilitador, que és el que ha d'ajudar fins que surti aquesta frase, diguem-ne, resumida. Per tant,
torns de paraules, no parlar tots alhora, no pensar que qui parla més és qui diu més coses, perquè a vegades són paginades. Escoltar els altres, no dependrem. D'acord? Tothom ho té clar? Sí? M'ho expliques, Ares, que a veure si heu entès com hem de fer? Que tenim que posar el full de paisat, tenim que escriure el clima i el temps meteorològic. Molt bé. I què més hem de fer, Dani? Hem de resumir la idea entre tots. La idea entre tots de què? Del tema, del que hem pensat, fer una pregunta. Com del que hem pensat? No m'acabo d'entendre. Del que hem pensat has de fer com una pregunta de què sabem i una del que volem aprendre. No va per aquí. Em sembla que hi ha alguna cosa que no has acabat d'entendre, Dani. O no has estat atent o no has acabat d'entendre. Joan, què? Que tenim de ficar els alumnes de què sabem i el que volem saber. El més resumit possible. O sigui, una frase, no hem de fer cap, en tot cas aquí, en tot cas el que saber si voleu expressar com a pregunta ho podeu fer, però tampoc és diguem-ne, imprescindible. Per tant, les coses que sabem, en puntets, el més resumides possible. I a l'altra banda, com heu explicat molt bé, com el Joan ens ha acabat d'explicar, el que volem saber. I no cal a cada frase posar, volem saber que... No. Si, per exemple, a veure, si fos un tema com aquest que ja estem acabant dels músculs i els ossos, per exemple, de tot el sistema locomotor, dieu-me un exemple del què sabem, per exemple. Vinga, a veure si hem entès com s'ha de fer la frase del què sabem. Quina frase posaries, Àlex? Doncs, Com de... saber. Els músculs són necessaris per l'aparell locomotor. Ui, són necessaris. Aquí ja tu hauries dit la primera idea, però te l'hauria d'afinar la resta del grup, perquè no seria massa precís, això. A algú se li acut alguna altra idea d'alguna cosa que sabem concreta? Què sabem? L'aparell locomotor és l'encarregat de fer que el cos efectuï diverses funcions. Sí, però per exemple, tot això no cal explicar-ho, sinó, per exemple, sabríem per què serveix l'aparell locomotor. D'acord? Funcions de l'aparell locomotor, ja les sabem. No cal dir tot el que sabem, sinó funcions de l'aparell locomotor. I no cal dir l'aparell locomotor, que tu ho has dit molt bé, però no cal dir explicat. Sinó què sabem? Les funcions de l'aparell locomotor. Ara imagineu que estem a principi de curs i no hem après tot això que hem après ara, l'aparell locomotor. Quina cosa, per exemple, voldríem saber? Com especificaríem una que volem saber? A veure, digues. Com funciona l'aparell locomotor? Com funciona? Però mira que això és molt genèric, com funciona. Hem d'intentar especificar, perquè el com funciona, exactament què voldria saber? Funcionament de l'aparell locomotor. Funcionament de l'aparell locomotor, però també seria bastant ampli. A veure si algú precisa una mica, més digues. Funcions de l'aparell locomotor. Funcions de l'aparell locomotor, que seria similar, de tota manera. Home, però això seria el títol. Hem d'intentar especificar. Imagineu que jo, per exemple, puc dir, no sé, per exemple, les parts del cos que intervenen amb el moviment, no? O per què serveixen els músculs, o el nom dels músculs, o vull saber per què caminem, o vull saber per què es trenquen els ossos. Qüestions molt precises, no qüestions genèriques. Funcions del l'aparell locomotor, perquè sinó coses que a vosaltres realment us interessi saber. A més, penseu que tota aquesta qüestió de meteorologia i el clima la tenim per tot arreu, no? Vull dir que penseu que a la televisió, per exemple, tots els programes del temps són els més vistos. Agrada a la gent gran, us agraden veure els programes de meteorologia quan anuncien el temps o no? Sí. No, tu no massa avorrit. Una mica avorrit. Si diuen que... Depèn de quins canals. Ja. Però fixa't que segur que l'has vist en diversos canals perquè dius un més avorrit i l'altre. Però que a vegades interessa, no? Si hem de sortir, no? Per saber una mica. Doncs tot això penseu, tot quan vosaltres, per exemple, sentiu o veieu aquests programes, o quan, per exemple, observeu el cel, o veieu que un dia plou, un dia fa vent, segur que us feu preguntes. Doncs aquestes preguntes són les que hem de posar aquí. I tant de bo, al final del tema, les puguem respondre. Si hem fet bé el tema, les podrem respondre, i si no, haurem de buscar, o si més no sabrem, on buscar-les, si no les sabem. Perquè vam trobar llibres, espais web, etc., que potser ens ho poden contestar. Potser no sabem contestar, però us podem dir, mira, potser en aquest llibre aquesta resposta la tindríem. D'acord? O sigui que nosaltres intentarem saber
fem la llista del que sabem i el que volem saber. I al final del tema intentarem donar resposta a aquestes preguntes. Queda clar? Mireu, ara us col·locareu, us donaré aquest full i tindreu 15 minuts. 15 minuts. Per tant, atenció, com us distribuïu el temps? Perquè si no us trobareu amb el que sabeu i el que volem saber us quedarà en blanc. A veure si ho intentem fer amb menys soroll del matí. Comences a donar i has de començar a plantejar. És facilitador. És facilitador. Res del que sabem. Que tant podria ser. Facilitador qui és? Ha començat a dir, a veure, la primera frase del que sabem. Has de donar? 15 minuts teniu, Sí.
del termòmetre per mesurar la temperatura, sabes? Sí. Joan, què ve? Com va això? La veritat és que no m'ha dit si existeix. Existeix la resolució? Existeix la resolució? Però jo diria que no. Temperatura de la pizza, que és la temperatura de la pizza? És que no té fred o calent de la pizza. Què vol dir que sabeu quan hi ha de pluja? Sabeu? Què vol dir que de pluja? Mesurar la quantitat de pluja. La mesura seria un concepte que plou. I el que posa és mesurar.
m'hauràs d'explicar què vol dir cada frase. Tothom s'ha d'assabentar d'escriure. No només un no volem saber. Això aquí no hi ha. Saber la màquina per més gran.
el nom més aliat? Sí, tu veus, Aquí estàs una mica mandrosa. És mandrosa. La farem de secretari, farem escriure o llavors farem escriure. No, l'aigua posat primer. Després, si baixa la tapa Penseu que ara la sort que tenim és que per tenir diferents grups, el que no hem pensat nosaltres segur que hi ha un altre grup que ja ha pensat. Oi? I això ens anirà molt bé perquè si entre tots ho farem. I potser alguna cosa que no sabeu hi ha algun grup que sí que la sap. Ja no ens quedarà com el que volem saber. Sí? Quina és la dificultat més gran que heu trobat fent aquesta activitat? Quina?
Doncs trobar les coses que sabíem i les que volíem saber. Home, això és tota la vida. Però en concret què? Trobar què volem saber. Trobar què volem saber. Aquest grup els ha costat molt. Teníem molt clar el que sabíem, però que no hi ens sabem. I vosaltres? Posar les frases en ordre, perquè no sortien algunes. No sortien, o sigui, pensar com explicar-les, no? I jo he vist que també us ha passat una altra cosa. I us ha passat a molts grups. I és que barrejàveu els temes. No sabíeu si era astronomia, si era geologia, us heu anat amb la Via Làctea. A veure, tot té relació, no? Perquè estem a la Terra i tot està relacionat. El que passa és que hem d'intentar parlar només d'aquest apartat i és difícil a vegades, pensar si és un tema o un altre, perquè clar, el Sol, clar, que té a veure amb la meteorologia, que sí? Però clar, parlar d'alguns aspectes com a estrella no seria d'aquest tema, seria d'un altre. Però és normal que passi això. Començarem? Un moment que miraré una mica, no sé, els noms dels grups. A veure, començarem amb aquest grup que era l'eclipsi estel·lar, que no havia apuntat. Lunar. L'estel·lar era desvelat. No, aquí. A veure, el comunicador, escoltem i ens... No, una només del que sabem. Una. Què sabem? Per què plou? Tenim una de per què plou. Per què plou? Una altra, la que sabem. Diu que sabem, no cal que fiqui la cada cosa. No, sap el per què plou, la causa del per què plou. Tal com està explicat? Sí. Sap? Tal com ell ho ha redactat, s'ha de posar un carrer. Vinga, un altre. Vosaltres sou el grup? Llams i trons. Vinga, els llams i trons. Alguns dels aparells que s'utilitzen Alguns dels aparells que s'utilitzen per què? per mesurar el temps. Per mesurar el temps. O sigui, alguns aparells... per mesurar el temps. Vinga, aquí el grup. Va. Tipus de vents que sabem. Vosaltres sou un grup? Sol estel·lar. El sol estel·lar. Vinga. Sol estel·lar. Tipus de vents que sabem. Tipus de vents. O sigui, sabem els tipus de vents. Us referiu als noms dels vents o... Els noms. No tipus, si són càlids, si són freds, no. Els noms dels vents. Noms dels vents. Aquell grup. Diferents climes que Catalunya. Vosaltres sou el grup? Tramuntana. Tramuntana. El tramuntana sap diferents... Diferents què? Climes de Catalunya. Diferents climes de Catalunya. Vosaltres sou el grup? El tornado. Vinga. Com es medeix la temperatura? Saben com es medeix la temperatura? Us serviria alguns aparells per mesurar el temps o no referiu als aparells? Sí. Sí, per tant ja ho tenim. No cal que... L'altre que hem posat... Quin altre? L'altre que hem posat ja l'hem dit. Ja l'hem dit? M'agradaria que els altres grups... Clàudia, no has callat mentre estan dient això. I deu ser molt important el que has de dir, però si no escoltes no aprens. Per què neva? Per què neva? Que no ho tenim. Per què plou? I després posarem aquí per què neva. Vinga, vosaltres sou el grup? Aquell nom tan raro que no m'agradaria tot. El climitori? M'heu dit climitori, a mi. Climetori. Climetori sonant. Vinga. Com es provoca un terratrèmol? Això no és del tema, Això sí és molt
Gina. Com es calcula? Què vol dir com es calcula? No ho entenc. Què voleu dir amb com es calcula la temperatura? Expliqueu-me què ho vol dir. No, és ella el comunicador. Com es mesura? Us referiu a l'aparell? Sí. Us serviria alguns aparells per mesurar el temps o no us referíeu a això? Els aparells per mesurar la temperatura. O sigui que aquest ja us serveix? És això que voleu dir? Sí, o sigui que ja està. No? Vinga, tornem amb el grup aquest de l'eclipsi lunar, era vosaltres, no? Vinga, eclipsi lunar. De què sabem? Del que sabem, si encara estem al que sabem, segons la ronda. Com es forma el vent? Com es forma el vent? Llamps i trons, éreu vosaltres? Com es forma l'arc de Sant Martí? Atenció amb el grup al que va dient, perquè si hi ha un grup després que no sap alguna d'aquestes coses, els que sabeu ho haureu d'explicar, perquè hi ha gent que ha col·locat que ho sabeu i el mateix altres grups ho posen com que no ho saben. Aleshores, ens ho explicarem, si tenim temps avui, el proper dia ho explicarem. Vosaltres éreu, a veure com ens aprengui, el sol estel·lar éreu vosaltres? Mesurar la quantitat de la pluja. Mesurar la quantitat de pluja. D'això n'hi havia un aparell, oi, a baix? Un hidròmetre. Mesurar la quantitat de pluja. El grup de la seva tramuntana? Vinga, el grup tramuntana. La rosa dels vents. La rosa dels vents. Si sabeu què és la rosa dels vents. No és el mateix que nom dels vents? Podia ser nom dels vents, però podíem saber també la rosa dels vents, el per què, perquè tu pots saber que és tramuntana, gregal o mitjorn, però a més pots saber que estan col·locats amb la rosa dels vents, per la procedència, etc. Afegeix un punt més. Vosaltres éreu el tornado, Ja. El grup aquest del climateri i tsunami, no? Com es diu? Climatori. Climatori. Climatori i tsunami. Vinga. Com? Això ho sabeu? El què? Com es provoca? No sé si ja ho sé, Tu saps? És que les causes del tornado no penseu que estan molt clares, Jo l'últim que he llegit és que els tornados, la procedència és bastant complicada. Seria... Vinga, seguim. Vinga, el grup de l'eclipsi lunar. Ja està, eclipsi lunar? No tenim cap més? Tu no et toca que ets comunicador. Llamps i trons. No teniu cap més ja? No. Vosaltres que éreu el sol estel·lar? Direcció i força del vent. Direcció i força del vent. Vinga, la tramuntana, no? Una metades diferents, pluges de repetir. No. Diferents tipus de pluja? Vosaltres ja no teníeu cap, vosaltres tampoc? O sigui que només queda, em sembla, aquest grup. Vosaltres tampoc, vosaltres dos només. Vinga, a veure, el sol estel·lar. Mesurar la temperatura. Com? Mesurar la temperatura. Mesurar la temperatura? No ho referiu a l'aparell, sinó com es mesura. Vinga, tramuntana. Un gos del vent.
Digues, però tu ets comunicador. Jo comunicador, Lara, tu com has de dir? Símbol dels vents. Ara només diuen el que saben, l'altre moment ja preguntarem què és cada cosa que diuen que saben. A què referim? A què referíeu els símbols dels vents, volen saber? I això és un símbol? Com que el temps a la tele... Sí, i com es representa, sí, el símbol. El símbol, el vent. I com es representa, com a representació. Representació. Lara. Funció dels aparells. No seria això? Quins aparells? O sigui, la funció. I si no calles, no l'escoltes massa. Algú més? Hi ha algun grup que li quedi alguna cosa? Hi ha cap grup que no? Doncs vinga, anem al que volem saber. A veure com ho veiem. Vinga, el que volem saber. Vinga, comenceu l'eclipsi aquest lunar, Vinga, escoltem els de l'eclipsi i a veure què volen saber. A quina velocitat va la llum? A quina velocitat va la llum? Vosaltres? La funció dels aparells ho tenim a l'altre. La funció dels aparells ho teniu a l'altre. Doncs, a la propera sessió, els que han dit que ho saben us ho explicaran. I no s'apunta. D'acord? No s'apunta. Home, teòricament com a grup ho sabem. Sempre que algú ho sàpiga ens ho pot explicar als altres, no? I això és el que com a grup no sabem. El que ningú al grup podem explicar-ho als altres. Per tant, haurem de mirar, de buscar altres fonts que no siguem nosaltres mateixos. El grup, l'eclipsi, no, el sol estelat. Perdó. Com es produeix un huracà? Com es produeix un huracà? És un tornado. Vinga, ara sí. No. Maquinària per saber el clima. Maquinària per saber el clima. Què voleu dir això? No, Joan. Què vol dir això, maquinària per saber el clima, Joan? Què vol dir? Què voleu explicar això? Què t'imagines tu quan has dit això? Què t'imagines? El podeu ajudar i trobar de dir-hi. Els instruments per saber el clima. O sigui, els instruments per poder esbrinar un clima, no? Això no seria el que han dit allò... No per mesurar, per saber el clima, han dit, No és per mesurar, no? O sigui, per saber si farà sol, o saber si plourà, no? Màquines, m'heu dit? Màquines? Maquinària. Molt bé, vinga, la tramuntana. No, escolta, Lara. A quina velocitat pot arribar en el vent? A quina velocitat pot arribar en el vent? Vinga, els tornados. Com es produeix el vent? Com es produeix el vent? Em sembla que ho tenim el que sabem. Per tant, algú us ho explicarà.
Doncs, com es produeix la boira? Com es produeix la boira? Escolta'm, que no cal que ho comenteu tots. O sigui, no esteu ara documentaristes. Quan us toca el vostre grup, hi ha algú que representa. I quan no hem d'escoltar. Perquè vosaltres el que han fet els altres grups no heu sentit. Sí? Com es produeix la boira? Vinga, el nom aquest que no m'aprec mai, el primitori tsunami, no sé què. O sigui, com saben o com sabem? Com saber. Què vol dir? Com saben? Els meteoròlegs, els homes del temps. Els homes del temps, o sigui, com es pot saber la temperatura màxima i mínima? Com se sap? Perquè vosaltres havíeu mirat el diari, no? I no sabeu com la sap, no? Això és? Vinga, tornem una altra vegada aquí amb els exercicis aquests. Escolta, hi ha dos o tres que això d'escoltar els altres us costa moltíssim. Molt, eh? Com es forma? Els llams i els trons. I els trons. Com es formen els llams i els trons? Vinga. Temperatura d'altres països. Com podem saber la temperatura d'altres països, no? Georgina, no sé. A veure, el del sol estelat. Instruments per saber la força del vent. Instruments per saber la força del vent. Vinga, preguntada. Em sembla que algú t'hi pot contestar, Borja. El què? Vinga, si escoltem, una vegada ja. Hem dit totes ja. Totes ja? No, espera. Com es produeix un tornado? Un huracà. Com es produeix un huracà, en castellà? I un tornado? No. En tot cas, ho posem. I podríem posar aquí, és el mateix, no? Un huracà com un tornado? No, però em sembla que no toca, no? Va, vosaltres ja heu dit, no? Com saben el temps que farà? Hi ha la maquinària, però pot haver altres aspectes que no siguin només les màquines. Com saben el temps que farà? I quan hi ha tormenta, el té, els fa i després... Vosaltres ja ho teniu que no sé. Hi ha una pregunta Digues, quina? com poden saber els meteoròlegs el clima que farà? Això em sembla que és aquest, no? O sigui, els meteoròlegs, o sigui, lògicament, la previsió del temps són els meteoròlegs. Vinga, vosaltres. Nom de diferents fenòmens. Meteorològics, us referim, no? Sí, jo sé. Nom de diferents... El niño. Pregunta de què? En què? Però què es refereix? Alguna cosa que vols saber? Sí. Ens has estat cosa aquí. Bueno, si ho poses i... A part que penseu que a mesura que anem fent el tema
anirem tenint altres preguntes que les podrem fer. Però ara, abans de començar el tema, tenim uns dubtes, que són els que posem aquí. Vinga, els de res, el sol està en el res, el tramuntana sí? Com es forma el vent? No sap. Ja ho hem dit nosaltres. Està amb el que sabem. És que em sembla que ja està el que sabem. Mireu una mica. Hem d'estar una mica atents per no repetir les coses. No repetir les frases. Vosaltres, al tornar-los ja no us queda res? Vosaltres us queda alguna cosa? El climatori aquest navi? Com es fan servir els aparells meteorològics? Com es fan servir els diferents aparells? És que havíem posat un molt similar. Com es fan servir els diferents instruments meteorològics? Vinga, allò ja està, aquí vosaltres ja us quedeu al cap. Quins grups queden? Vosaltres? Només? Doncs, vosaltres també. Què havia dit com es fan servir els diferents instruments? Qui del grup? Vosaltres? Doncs vinga, comencem. Quan comença la meteorologia? Quan comença? Seria, què passa alguna cosa, potser? Ara no seria quan va començar. Sí, quan començar... És el mateix, la meteorologia. Vinga, meteorologia. Com? Com i per què? Això no deu ser d'aquest tema, potser, no? És un organisme. És per algú que es calenta la terra. Sí, però pensa que, clar, tot el que és, per exemple, canvis d'estat, tot ja us he dit que va relacionat amb la Terra, però no seria, indirectament estaria relacionat amb la meteorologia, però no directament. O sigui, no és un factor que determini el clima ni el temps meteorològic directament. Evidentment, si hi ha doncs, una lava o hi ha explosions, poden augmentar la temperatura, però són situacions puntuals. A vosaltres us queda algun més? No? Bé, mireu. Ara tenim aquí, si us fixeu, tenim d'alguna manera el que sabem i voldríem saber de l'altres. Això ho deixarem aquí, que és el proper dia de naturals. Ara penjarem els quadres vostres, els penjarem aquí a la classe, els penjarem aquí, per tenir present què és el que heu fet cada grup. I el proper dia el que farem és que cadascú de vosaltres, ja com a treball, diguem-ne, de naturals individual, el que farà és copiar-se aquest quadre. Per què? Perquè us he dit que al final del tema, el que farem, agafarem una altra vegada aquest treball i mirarem el que podem contestar. D'acord? O sigui que el proper dia què és el que farem? Primer, els que han dit que saben algun d'aquests aspectes ho explicaran els que no ho saben. A veure si realment ho podem deixar com que ho sabem o hem de posar una fletxa perquè no ho acabem de saber bé. Sí? Després ho copiarem, ho guardarem i al final del tema ho anirem a buscar i intentarem almenys saber on podríem tenir resposta a aquestes preguntes. Sí? Hem situat una mica el tema amb això? Distingim ara el que és vulcanisme, el que és sismologia, almenys sabem que no toca aquí, el que és astronomia... Estem centrats una mica dins. I vull dir una cosa, que a la primera pregunta, Sí. jo crec que no és el clima. Quina? La llum. de la llum. Podria ser... Potser sí, potser tens raó, que no seria massa... Potser tens raó. Potser s'ha maculat, Potser no seria massa relacionada. Però el sol entra en Sí, no, que s'ha maculat a mi. No dic que sigui culpa vostra. El moment que ho apunta aquí és responsabilitat meva. Però el sol entra en el clima. Sí, el que passa és que hem dit que el sol es pot observar des del punt de vista d'una estrella, etc. Vull dir que la llum vagi d'una velocitat a una altra, potser tampoc no seria massa... Poden canviar, a més de llum, a patró. Sí, però això tampoc interessaria massa el que és la velocitat. Perquè... Digues? Que jo ara és que no me n'he recordat, però que ara n'han ficat una aquí o així. Una que la saps. Com es formen els llacs. Que ara la deixem aquí, si la sabem ja ho comentarem. I m'agradaria també que penséssiu
el proper dia. Fixeu-vos que aquí hem posat un títol i que sembla que estem parlant del mateix i no és el mateix. I m'agradaria que penséssiu, vol dir que podeu preguntar a casa, podeu mirar llibres de causa horària. Una mica per què he posat clima i temps meteorològic? Si aquí sembla que parlem de clima i de temps meteorològic indistintament, no? Sembla que sigui el mateix. Quina diferència pot haver entre clima i temps meteorològic? M'agradaria que... No, ara no vull la resposta. Àlex, has d'escoltar. Quan jo dic una cosa experta l'altre dia, jo és que demano la resposta. Ho podeu comentar, si penseu com tu, Àlex, que creus que ja tens la idea, comenta-ho a casa, digues, escolta, jo he pensat això. Sí, no, i comenteu, i segur que potser a casa us poden ajudar una mica i el proper dia en parlem. D'acord? Mireu, ara ens posarem al lloc perquè ens hem passat ja la... Ens hem deixat a la Roser gairebé sense temps. La propera setmana ja li tornarem.